i que la constatació de manca d'unitat, de fragilitat, d'estratègia unitària per part del moviment independentista entenem que s'ha d'aturar, que hem tocat fons en aquest sentit, que també les desqualificacions que hem estat veient, que hem sigut testimonis de persones de diferents espais, segurament és el més evident de les darreres setmanes, que és un espectacle molt trist, que no hauria de ser així, i que des de Junts per Catalunya entenem que aquesta constatació, aquesta evidència i aquesta realitat que està veient tothom ha de servir per serenar-nos tots i per revertir l'actual espectacle que només fa que decebre la gent. Crec que quedar-nos de braços plegats tots junts em sembla que seria una imprudència, em sembla que la gent no ho entén, hi ha una unitat que existeix al carrer que no s'està traslladant en els partits polítics i per tant la nostra primera proposta és aquesta. Si Esquerra en té unes altres, perfecte, que les posi a sobre la taula i treballem-ho. Ara em sembla que l'alternativa de no fer res perquè ja hem passat el 15 de juny o ja ha passat no sé quin dia, em sembla que no té sentit en el moment actual en el que estem. I ja us ben asseguro que el món local, si és una proposta global, l'entendria i la podria encaixar. El problema és quan no és de forma generalitzada, que algú diu, home, si en este municipi ens ho fan, per què no ho puc fer al meu? I això és el que va portar. Encara així, com podeu veure, el desequilibri és molt evident, és 27-7,